Com vos va la vida? A mi em va bé i espero que a vosaltres també. Avui estem aquí. Una altra vegada a zona de lançament. Zona de lançament, com vulgueu dir-ho. A veure, i avui aquesta partida la vaig gravar l'altre dia. Després de l'altra. Bueno, que la vaig gravar després de l'altra partida que teniu de zona de lançament. Sabeu l'altra que he posat? Sabeu? Sí. Ja ens entendem, tipoluchos. Aquí no hi ha dolents. No els agrado. Collons, aquí no hi ha ningú. Aquí no hi ha ningú, aquí no surt ningú. La mare del pollastre. Triomfes, que aquí no surt ningú, tio. Oh! Ai, quan surt un tio, home, saps? És que això és una mica allí com dir... Has castigat un tanto de fred, saps? Ui, aquest tio allí mig tocat, l'he deixat allí tot loco. Tot loco. Oh, però qui em mata? Això no pot ser, home. M'indigno, tio. Mira, ara... Per què em maten a mi? Per què a mi? No, tu. Collons, i em tornen a matar la mare del pollastre, aquests desgraciats que no em maten a ningú. Jo sóc l'únic del meu equip que mata la gent. Aquests. Si fos per aquests, estaria molt malament. Sí. Doncs... això no l'agafo perquè és una carta de la vaca. Oh, aquest tio me l'ha fotut la torreta aquesta. És que jo la mato! Saps? Mira, s'ha encarregat en aquest tio. Fa peludo. Palo, no he ningú. He fet allí un subidon de l'adrenalina. Ah, que ha canviat això, collons! Jo aquí esperant-me 3 hores i no sortia res. Ah, campero, saps? Saps el que és això, un campero? Mira, aquest tio no s'ha tirat de res. Em surten per baix. Doncs... Xachi Piruli, saps? Com dic Xachi Piruli la vida és. Ens fotem per aquí, no els han vist perquè n'hi havia... Ai, em miren per detrás. Això ja ho sabia jo, però és que no volia dir ningú, home. A veure si aquí aquest tio... Mira'l! Estava al vàter, estava cagant! La mare del va parir! Jo he llegit 3 hores esperant-me. Un set com, això no és una caca, això sí que és una caca de la vaca, de les grosses. Cuidao, aquest tio. Que no tingui ganes de cagar una altra vegada. Mira'l! Que estava cagant! El pelut aquest és un trolejador de la vida, saps? Sí. Només caga, saps? Només caga. Està tota la vida allí cagant. I tu et dius, i per què cagues? Doncs per què cagues? Comprens la meva frase, la meva oració. A veure, vigilant perills. Això no mata, això no m'agrada. Ah, mira, ja l'ha matat. Voleu que em quedi aquí? Com que no sé si voleu. Em maten! El pelut de la finestra que té ganes de cagar. No m'ho puc creure. I em surt aquest tio per detrás que és un desgraciat. Però ja el mato. No és que bonic. A veure, s'ha encarregat. No és que peludo. Tirem una cosa d'aquestes. Oh! Brrr, què ha passat? Saps el que em fa més gràcia? Mira. És quan un tio et diu Okidoki! Jo li dic Okidoki! Això és una cosa que allí em fa un trauma de la vida. És un subidor. Moltes grans.
Panses. I doncs així la vida continua. Ai, aquest tio ahir anava mig trolejat de la vida. A veure per aquí no surt ningú. Què és això que surt al mapa ara, collons? Que m'han fotut aquí ara? Paquete de ayuda enemigo en camino. A veure. Perquè és molt loco, saps? Ah, sí, tu estàs molt loco? Pues jo també estic molt loco. Aquí m'ha matat! Paquete de ayuda I que enemigo estava en allí tan camino. vigent, la mare del va parir. Escoltem per aquí. Doncs ens anem per allí. Saps? Per allí. Però no per allí d'anar per allí. Per allí d'allí. Espera una cosa d'aquestes, farem una cosa d'aquestes. Compte perquè aquest desgraciat no sap el que ha fet. Aquest tampoc. I no hi ha ningú, no. Un SMI, la mare del pollet amb l'SMI. Que se'l mengin tots. Mira, van tots allí com uns desgraciats a buscar allí. Oh. Però és que... Vamos ganando. SATCOM aliado activo. Veurà! Paquete de Veurà, ayuda enemigo en veurà, camino. veurà, què? Que no te'n vagis tu per allà, que et veig, que pelutxo. Veurà. Viene un helicóptero aliado. Però com no el mato en aquest desgraciat? Ah, m'he quedat en les ganes de matar-lo en aquest desgraciat de la vida. La vida és bella, saps? A veure, no hi ha ningú, la mare del fill. A veure, anem per aquí. Ai, que em matant. D'acord, hem matat un tio. Per aquí ja no hi ha ningú, que hi meti això. Tenim que anar a la B, home. Ja s'ha acabat, s'ha acabat! S'ha acabat la partida, doncs que curta se m'ha fet la vida. Bueno, gent, espero que us hagi agradat la partida. Doneu-li el like. Fins un altre pipolutxos, espero que us hagi agradat. Con amor. Amb amor! Amb amor, en català, home. Tota la vida.